hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. Més d'un centenar d'establiments comercials i de restauració del municipi d'Alcanar rebran un ajut de 3.000 o de 8.000 euros pels aiguats de l'1 de setembre passat. El Departament d'Empresa i Treball va publicar el dia 3 de desembre l'ordre que ha de permetre fer efectius els ajuts els pròxims dies. Els sol·licitants rebran la quantitat inferior si l'episodi va obligar-los a tancar durant menys de 7 dies i la més alta si el tancament es va prolongar més d'una setmana. El director territorial d'Empresa i Treball, Adam Tomàs, ha destacat la rapidesa en què aquests ajuts arribaran als afectats. Jo veig que van haver el 19, aquelles subvencions que ens han d'arribar a les administracions públiques s'han resolt fa poc. Nosaltres tenim la capacitat com a administració pública d'aguantar el cop, no? Mira, si tarden 3 anys en arribar-nos una subvenció, doncs 3 anys i ja arribarà. Però a la ciutadania, al comerç, al petit comerç, això no li podem demanar. El comerç d'Alcanar no pot esperar-se 3 anys a aixecar el seu comerç i, per tant, que t'arribin abans de tancar l'any, tal com era el compromís del Departament d'Empresa i Treball, tal com va ser el compromís del conseller Torrent, tal com va ser el compromís del director general, del Torrades, o el propi compromís també de l'alcalde i del delegat del govern, jo crec que això ho hem de ficar en valor. Addicionalment, l'empresa ha ampliat en 100.000 euros més la dotació de 495.000 euros prevista amb l'objectiu d'incloure establiments detectats per l'Ajuntament d'Alcanar que no van poder optar als ajuts per diversos motius. Ho ha explicat l'alcalde Joan Roig. Van detectar que hi havia alguns establiments, com també ha mencionat el director territorial, que no es van poder acollir per diverses qüestions a la subvenció i de seguida vam topar des de l'equip d'aquí d'Alcanar, de Comerç i Promoció Econòmica, a la porta del delegat del govern, l'Albert Salvador, també a la porta del director territorial d'Adam Tomàs, que de seguida vam ficar en contacte amb el conseller i gràcies a la ràpida acció, i això vos ho he d'agrair moltíssim, a la ràpida acció vam poder consensuar en el departament directament a la Generalitat l'ampliació d'esta ajuda per donar cobertura en aquells bars, restaurants, establiments, comerços, que també van ser afectats i que en un primer moment no es van poder acollir. Per la seva part, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha destacat que, més enllà d'aquests ajuts, la Generalitat ha invertit 1,2 milions d'euros en la reparació dels danys causats pels aiguats. Al final, hi han treballat més de mitja dotzena de departaments de la Generalitat i portem directament invertits més de 1.200.000 euros estrictament a Alcanar. Inicialment vam començar en l'ACA i en Acció Climàtica i també en Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori, actuant bàsicament a les lleres de barrancs i també a les carreteres afectades. També hi vam treballar en tots els lligallos i camins rurals que afectaven a les explotacions agrícoles del municipi, en el qual estaven a punt d'iniciar campanya i, per tant, la nostra preocupació també des del Departament d'Acció Climàtica bàsicament va ser actuar sobre aquests camins rurals per tal que no hi haguessin afectacions agrícoles. Queda pendent rebre la línia d'ajudes de l'Estat després que declarés Alcanar zona catastròfica.